to my place. My place. Your place. Your place. A little hideaway. A little sweet escape. My place. My place. Your place. Your place. A little hideaway. From what in the world do we call this world anyway? El físic Gomen Kidan ha guanyat el primer premi de la Fundació Ban Sabadell a les Ciències d'Enginyeria per les seves contribucions a la nofotònica, gràcies, entre d'altres iniciatives, a la creació d'unes nanopinces que permeten atrapar i manipular molècules o àtoms sense modificar-los. Es tracta d'una eina amb major precisió que fins ara no existia. Aquest premi s'afegeix a d'altres distincions nacionals i internacionals que ha rebut Gomen Kidan durant la seva trajectòria professional. Kidan aconsegueix el doctorat en física per la Universitat de Dijon, França, país d'on procedeix l'any 2002, just després de defensar la seva tesi, s'uneix a l'ICFO com a investigador postdoctoral. El mateix any de la creació de l'ICFO, l'any 2009, es converteix en el professor titular tant de l'ICFO com de l'ICREA. Tot i que la seva experiència principal se centra en la nanòptica, ell declara sentir-se molt interessat en la investigació multidisciplinària, interactuant la física amb d'altres disciplines de la ciència com la transferència de la tecnologia. Des de l'any 2014, Kidan treballa com a editor associat a l'American Chemical Society. Què tal? Molt bon dia, Gomen. Molt bon dia. En primer lloc, què és la nanòptica? Com la podríem definir? La nanòptica és el camp que estudia la interacció de la llum amb quantitats diminutes de matèria, d'escala nanomètrica. I el que és fascinant d'aquest camp és bàsicament que quan la matèria es fa petita, es fa nanomètrica, sorgeixen noves propietats òptiques que no existeixen a una escala major. Estem parlant de proporcions molt reduïdes i en aquest sentit les teves investigacions, ara una part de les teves investigacions, estan centrades en la creació d'un xip que és un laboratori, podríem dir, molt petit. És un laboratori integrat on la idea és portar sobre un tros de laboratori en uns pocs centímetres quadrats una o diverses funcionalitats d'un laboratori analític convencional. De fet, us puc ensenyar aquí el dispositiu, que està fet de vidre, de polímer i també de nanotecnologia. I aquest dispositiu és bàsicament on podem introduir la gota de sang del pacient i a partir d'això fer la mesura de la presència, de la concentració, bàsicament, dels biomarcadors que ens interessen. Aquest xip es podrà elegir a través d'un aparell que podria estar en totes les consultes, no? Efectivament, aquest xip sol no ens serveix. El que necessitem és un aparell que permeti operar, però també llegir la resposta del xip. I de fet, el que veiem aquí és la primera generació, que és una generació de laboratori. Aquest dispositiu és molt complex, ho sembla, i ho és. I la idea darrere és que, bàsicament, a l'inici, quan testegem una idea, la volem validar, necessitem aquesta complexitat per tant de poder entendre en profunditat el problema i també optimitzar els diferents paràmetres. Un cop hem fet aquesta validació, el que hem estat fent aquests últims anys és, bàsicament, conjuntament amb la unitat de transfer de tecnologia, és desenvolupar un aparell que sigui més compacte i més compatible amb la necessitat final de l'usuari. El que ensenyo aquí és un dels últims prototips on, bàsicament, en aquesta caixeta que hi cap a la mà tenim gran part del que hi ha en aquest dispositiu, però en aquest cop està optimitzat, i és el xip que s'introdueix directament al dispositiu. I aquest dispositiu, que té una pantalla tàctil, està connectat directament a un mòbil que permet l'operació remota del dispositiu. És a dir, que tot aquest laboratori complex, que ho és, com des de primera vista també ho és, s'ha aconseguit optimitzar, s'ha reduït en aquest prototip que ens has ensenyat, no? Correcte, per tant, de complir, diguem,
amb els requisits de l'aplicació final. Necessitem un dispositiu que no costi massa diners, que sigui compacte, que pugui estar, com ho deies abans, a la consulta del metge, i també que el xip sigui de baix cost, per tant de poder fer moltes mesures de manera freqüent i sense que hi hagi un cost molt elevat. És una de les aplicacions, que és una de les finalitats de la vostra feina, suposo que tenen també, de l'aplicació de la nanòptica a la vida quotidiana de les persones, no? Efectivament. Gràcies a això el que intentem crear és bàsicament un nou paradigma en l'atenció sanitària, on en lloc de portar el pacient a la clínica, al laboratori, porta el laboratori directament al pacient. Això té l'avantatge de poder fer un cribratge a baix cost i freqüent que permeti redirigir després el pacient cap a un hospital, una clínica, per tant de fer mesures que són més sofisticades però també que siguin més costoses. I també permet la detecció precoç de les patologies, no? Efectivament. Gràcies a aquest procediment la idea és poder arribar a la detecció de la malaltia o de la patologia de manera més precoç i per tant poder millorar diguem el seu tractament. Tu has desenvolupat també treballs relacionats amb el càncer i precisament amb una qüestió que el que intenta és defugir el que passarà amb els tractaments actuals, de tractament del càncer, la quimioteràpia i la radioteràpia, que en aquest cas quan actuen maten cèl·lules dolentes, però cèl·lules bones també. I en el teu cas esteu estudiant, en aquest cas, i desenvolupant investigacions perquè aquests tractaments matin només a les cèl·lules dolentes, no? Efectivament. Es tracta aquí de fer servir la nanòptica per a aquest tractament menys invasiu del càncer. En aquesta idea, en aquesta línia, fem servir nanopartícules d'or que tenen la propietat d'escalfar-se sota una il·luminació làser, de manera molt local i de manera molt eficient. Aleshores, el que fem és cobrir aquestes nanopartícules amb una bioquímica que permet redirigir-les directament de manera preferencial als teixits que són cancerosos. Un cop acumulades en aquesta zona i no en les zones sanes, aplicades de fora llum, que escalfarà les nanopartícules i que crema, d'alguna manera, de manera específica, aquests teixits cancerosos sense afectar la resta de teixits sans. Esteu fent, en aquest cas, investigacions sobre animals, no? Primerament, aquest és l'estat de les investigacions a les d'ara? Efectivament, després de passar bastants anys en estudis in vitro, intentant entendre la física i la interacció, diguem, a nivell de línies cel·lulars, portem ja 2 anys treballant amb ratolins junt amb Iribell i allà bàsicament és un pas important perquè podem entendre millor ara com el tractament és compatible, diguem, amb el cas in vivo. Ens queden moltes qüestions per contestar i en particular, a part de l'optimització del tractament, també entendre com les nanopartícules s'evacuen del cos un cop el tractament està acabat. La qual cosa evitaria efectes secundaris no desitjables, com passarà amb els tractaments actuals sobre els pacients, no? Efectivament, la idea és intentar minimitzar, diguem, l'impacte del tractament sobre, diguem, els teixits sans del cos, i centrar-nos en una acció que és realment molt precisa, molt local, dirigent-se directament al tumor. Parlant de nou del nanolaboratori, uh-huh, en què començàvem aquesta conversa, un cop finalitzades les proves pertinents, els assajos pertinents, el que cal és que una empresa ho comercialitzi. Uh-huh. I això s'està fent, o es farà des del mateix ICFO, no? Uh-huh. Tenim molt la sort a l'ICFO perquè tenim un departament de transfer de la tecnologia que és molt actiu i gràcies a aquest departament, conjuntament amb ells, estem desenvolupant doncs, aquests prototips, aquestes diverses generacions de prototips que ens apropen cada cop més, diguem, del mercat. Estem ara en un moment on crearem una startup que estarà encarregada efectivament
d'acabar de desenvolupar la tecnologia, però també de portar-la al mercat. Per acabar, Gomen, tu tens un equip aquí a l'ICFO, de Versambells, i un terç del teu equip són dones, la qual cosa no és gaire freqüent en el món de la ciència, no? Per desgràcia. Per desgràcia no és gaire freqüent. És particularment veritat en temes com la física. La fotònica és part de la física. Però és una cosa que està canviant i l'ICFO està fent molts esforços per intentar atreure joves candidates que volen treballar en un entorn així multidisciplinari i diguem, avançar i contribuir a la societat a través de la ciència. Gomen Kidan, doncs, felicitats per aquest nou premi i moltíssimes gràcies per atendre's. Espero que vagi molt bé a les teves investigacions i que vegin la llum al final, i nunca millor dit, no? Moltes gràcies. Ho hem fet millor, aquest cap, eh? Sí? Sí, no? No sé. A mi m'ha agradat més aquesta segona versió, sí.